Mireu, amics i amigues, com avui celebraria Jesucrist el Sant Sopar, amb ordinadors i a distància, perquè Jesucrist avui també el tenim confinat. Amics i amigues, què tal? Benvinguts. Avui és dijous sant, feliç Setmana Santa. Abans de la cena del Senyor, cap a les 7, s'haurà acabat la Quaresma i entrarem dins el que és el Tridu Pasqual, que ens portarà fins diumenge a la Pasqua, que per cert és el temps més important pels cristians. Per això la Pasqua dura 50 dies, fins al diumenge de Pentecosta, i el diumenge ja començarem doncs tot el temps pasqual. Bé, us vaig prometre que us parlaria de la Mare de Déu del Vinyet, que fixeu-vos que té aquí el braç tallat. Aquí podrem potser mirar-ho millor, senyor càmera, pot enfocar aquí un moment, que porta aquí el braç tallat, i aquí el nen amb la bola, us en recordeu que us parlàvem de la bola? Bé, doncs la Mare de Déu del Vinyet es venera a Sitges, i bé, el nom d'advocació Vinyet ve de vinya. L'explicació del que és la llegenda de la Mare de Déu del Vinyet, de per què doncs porta el braç tallat, és molt divertida. Resulta que hi havia un esclau d'un terreny, d'una vinya, que mentre excavava, pam, es va adonar que ell es pensava que havia picat contra una pedra. I no, el que havia picat era contra una imatge de la Mare de Déu que estava ensorrada perquè pogués ser salvada en temps de guerres o, vés a saber, d'alguna adversitat. Ja sabeu que s'amagaven molt les imatges abans, no? I el bon amic esclau, que estava treballant allà a la vinya, doncs la va descobrir, la van aportar als seus amos i la varen doncs portar després al mossèn i varen dir, doncs l'hem de venerar. I allà mateix on es va descobrir la imatge varen aixecar una ermita en honor a la Mare de Déu del Vinyet. I diuen que l'esclau va ser el primer ermità. La Mare de Déu del Vinyet, que és advocada dels vinyaters del Garraf, és la patrona del Garraf i és auxiliadora dels mariners que naveguen a prop de Sitges. Diuen que a vegades més d'un l'ha tocada i l'ha trobada mullada. Sabeu què vol dir això? Que ha sortit enrascat d'algun vaixell que tenia algun problema a alta mar per la Maragassa. Amics i amigues, una explicació més divertida, en temps de confiscament, que dic jo, aviam si això ens passa ràpid, i que tingueu tots una molt bona Setmana Santa. Bona Pasqua, que vagi bé.